La traducció d'aquest llibre va començar fa 3 o 4 mesos. Jo vaig anar visitant Lluís Bosch Martí, que té un local al carrer del Carme, un local molt singular. Li vaig dir, com puc tenir informació de la Carmen Alcalde, informació, no la que més o menys es coneixi, una informació més detallada. I ell es va posar de manera categòrica i va dir, cartes a Lilith. Llavors vaig buscar el llibre i en el sistema bibliotecari públic només hi havia un exemplar a Altafulla, no sé per què, poder hi ha una raó, però no la sé. En tot cas, a Girona, aquest llibre que passa a Girona i que té la ciutat com a protagonista, a les biblioteques no es troba, a les biblioteques de Girona. Esperem que a partir d'ara s'hi trobi. És una obra única i imprescindible per explicar aquella Girona grisa i negra, aquella presó de l'ànima i del pensament, en paraules de la mateixa Carmen Alcalde. Si aquella edició de Bruguera de l'any 79, amb una portada lila, era enfocada al lector més interessat en la reivindicació del feminisme, aquesta de Llibres del segle, com veureu, es reivindica més el valor literari d'aquesta obra. La foto de portada, una foto molt potent, inèdita, mostra tot el dramatisme d'aquella Girona empresonada. Aquesta és una foto del fons inèdit que conservo per llegat familiar, que va ser el cas de Los Sitios. Llavors tu ja dius, bueno, doncs ara el que no es pugui publicar no diré, però m'ho escriuré jo i m'ho guardaré. I llavors hi ha la lliberació interior. I llavors, com que creus que realment tens raó en estimar a qui resulta que se't planta davant del teu cor i estimes, doncs llavors hi ha almenys la llibertat interior de dir, ara cony diré el que jo sento per dintre. Jo amb els homes me'ls he estimat moltíssim, però realment no he tingut l'empatia, la tendresa, l'afecte, la dolçura, tot que he tingut amb les dones. I això que ha sigut tan prohibint i tan estrany i fa molt de mal en una societat tancada naturalment a l'homosexualitat i evidentment a qualsevol desvio que no sigui el casar-te, parir. Hi havia molta tristesa a casa meva per la mort de la meva mare i jo amb les monges vaig tenir la sort, molta sort, de que vaig ser molt estimada. Hi havia una religió totalitària que dominava i controlava el calendari, la moral i les pràctiques dels gironins. El bisbe Cartanyà, l'any 1948, va prohibir la projecció de la pel·lícula de Hilda i els dirigents d'Acció Catòlica van sobresortir sobretot per les campanyes contra el ball, a favor de la moralitat a les platges, i van reforçar també el combat contra aquella minoria religiosa que era cristiana però que seguia una altra línia, la línia evangèlica o dels protestants. Els resistents polítics d'oposició al franquisme van ser desarticulats abans de 1950. Membres del PSUC van ser condemnats a 15 anys de presó. Com ella mateixa ha explicat, tota la seva formació va ser en castellà i, per tant, d'alguna manera, totes les seves formes d'expressió més íntimes són en castellà en aquesta època i també després quan es dediqui a la carrera professional, perquè vull dir, el català quedava molt reduït a unes determinades revistes, n'hi havia molt poques. Va col·laborar en els mitjans de l'època, Los Sitios, Diario de Fet i de les Fonts i Vida Catòlica, que era controlada pel bisbat. Los Sitios, dirigit per Fulgencio Miñano, era el portaveu del règim. Miñano va tenir aquesta visió de donar també veu a la gent jove i per tant la Carmen Alcalde va ser una de les que d'alguna manera va poder introduir-se i practicar el periodisme des d'aquest diari de la cadena del Movimiento. En tot cas ella l'hauria de continuar. Alguna vegada s'havia proposat escriure la història secreta de Presència ella mateixa. Una societat molt tèrbola on tot és tèrbol, per dir-ho així, no hi ha res net, no hi ha res clar. I per tant ella s'ha d'anar autoafirmant sentimentalment, amorosament, sexualment i també moralment. Ha de conservar una certa integritat i una certa coherència. Això fa que el llibre realment impacta perquè hi ha aquests dimonis a la vista, no? Hi ha aquesta baixada als inferns i hi ha una sèrie d'episodis molt ben construïts
des de la seva infantesa, començant pel col·legi de monges, continuant per la secció femenina, continuant després també amb un episodi molt interessant sobre l'Opus Dei, i finalment la seva entrada al Partit Comunista. No es diu ben bé partit, em sembla que no s'arriba a dir la paraula, però es diu el Comitè Central, etc. M'ha agradat molt una frase que diu al final, diu el partit, no diu quin, el partit, diu, és tan rígid i purità com el col·legi de monges. I per tant, aquesta mena d'etapes successives contenen cada vegada el mateix, aquesta mena d'entusiasme primer i després de frustració. La ciutat com a presó, jo crec que és una exageració també, perquè ella ho vivia així, o ho percebia així, no? I després, imagineu-vos, diu que viu en una solitud còsmica. Déu-n'hi-do, les dificultats per sobreviure, per nedar, per navegar en una situació com aquesta. La qüestió sexual hi és des de gairebé la primera pàgina i és interessantíssima. Aquesta nena al col·legi de monges, que evidentment què llegeix Santa Teresa de Jesús, i per tant hi ha des del primer moment tota una mena de xarxa de metàfores, i no tant metàfores, ella parla dels seus orgasmes, els orgasmes de la fe, no? I ho diu així amb aquesta paraula, els seus èxtasis visionaris, els seus somnis bojos, somnis eròtics, constantment està buscant algú a qui estimar i algú a qui agradar i algú amb qui realitzar, per dir-ho així, de manera satisfactòria, doncs, aquesta necessitat, aquesta pulsió sexual que apareix des del principi. Aquesta pulsió sexual natural i que genera una mena de dualisme en tot el llibre, que jo he trobat molt interessant i que, per dir-ho ràpidament, diríem de sadisme i masoquisme, i apareix aquí un element, no?, que els que no l'hem viscut i hem tingut la sort de no viure-ho ni veure-ho, doncs potser no ens n'adonem de la sort que hem tingut, que és el silici, que són unes pàgines molt dures i molt bèsties sobre la que ella mateixa anomena l'autopunició, l'autotortura, i el plaer de portar el silici, que apareix sovint, el plaer sexual de portar el silici, de desitjar-lo portar. Hi ha com una mena de joc sadomasoquista, de submissió, diria d'alienació gairebé. I això m'ha semblat molt interessant, perquè em sembla molt valent parlar d'aquestes coses, i el llibre, doncs, clar, es va publicar el 79, no sabem si el va escriure aquells anys 70 o abans, però... En l'entrevista ens explica que allò que no podia publicar quan ja publicava a Los Sitios ho feia a casa, en una llibreta, i després hi ha un dia que la Marta Pessarrodona i ella decideixen publicar-ho. Per tant, són escrits molt personals. Però així i tot, posant en perspectiva el relat amorós i sexual, doncs és realment d'una certa audàcia i d'una certa capacitat de parlar clar, sense pèls a la llengua, de temes molt secrets, molt íntims, d'aquesta dona, doncs, d'aquesta nena, adolescent, jove, dona, que viu en aquesta solitud, viu aquests episodis d'alienació. Perquè quan entra a l'Opus, realment, ja té com una necessitat... No sé quina paraula seria, no de gregarisme, però té la necessitat de ser reconeguda en un grup, i això també ho hem tingut a la secció femenina. Ella voldria formar part del grup, però se sent diferent, de seguida sap que és diferent i no es pot integrar en el grup, i va quedant com alienada, ara sí, ara em faré del partit, i en el partit trobaré allò que no he trobat fins ara, i per tant queda com, en el primer moment queda com alienada dins del partit, dins de l'Opus, dins podia haver estat en una secta, per dir-ho així, no? Després de totes aquestes frustracions, l'única manera que té d'autoafirmar-se és escrivint-ho.
escrivint-les i escrivint-se, diguéssim, no? Escrivint sobre ella mateixa, no? I per tant penso que l'escriptura té aquest paper catàrtic i purgatiu i d'autoafirmació. Al final ella només, el personatge, no sé, l'autora, el personatge només és ella mateixa escrivint les cartes, desdoblant-se en aquesta Lilith, que és la primera dona d'Adam, que era la dona més igualitària, no? I que es converteix en un símbol d'alliberament de la dona i d'emancipació de la dona, no? Però això em sembla està molt ben trobat. El llibre és breu, relativament breu, però està tot molt ben lligat. Al final només puc ser jo escrivint a mi mateixa, no? I és una forma també l'escriptura de llibertat, d'alliberar-se, no? Vaja, us recomano el llibre ara que ve Sant Jordi, no? Perquè realment el testimoni històric més aquesta mena de baixada als inferns del personatge protagonista fan que sigui un llibre bastant únic i que, com deies tu, Daniel, al principi, doncs crec que amb tota justícia es posa en una llista no pas molt llarga d'obres literàries sobre la ciutat de Girona, que tampoc n'hi ha tantes, no?